Molt bones, aquí de Merco.cat, esteu davant del meu nou ordinador, un ordinador que va molt bé, és bastant potent comparat amb l'anterior que tenia. Si anem a resolució de pantalla veurem que tenim dues pantalles, la portàtil integrada és de 1376 per 768, no està pas malament, i tenim una altra que és a part, que és de 1280 per 1024. Aquesta pantalla és bastant antiga, però bueno, no passa res. Es veu mínim. Ai, us volia ensenyar. També tinc un Intel de gràfics 4600 de 2048 megabytes de vídeo RAM. Bueno, aquesta Intel està molt bé, és a un preu assequible, està molt bé la integrada aquesta. També tinc... No, anem aquí, amb IPC... No, propietats. Vale, tenim un Intel Core i7 4702 de 2,2 GHz i 4 GB de RAM que no m'acaben d'agradar. No, és ampliable a 16, però quan tingui diners ja podem... Bueno, també una cosa que no m'ha agradat és el micròfon. Se sent com el puto cul. Però com a mínim, bueno, és passable, és passable. Ja trobaré maneres d'això, perquè no té entrada de micròfon. A més, segur que faci servir un altre petit ordinador, el netbook de l'institut, per... Bueno, que jo no ho entenc, és que no ho entenc. Un netbook d'institut té una entrada per micròfon i aquest ordinador no? És una cosa que no entenc. Bueno, no importa, no importa. I també us vull ensenyar que tinc una targeta gràfica que és dedicada, és un AMD Radeon R7 M265. És aquesta? Aquí teniu les especificacions si els ho voleu mirar un segon. D'acord. Ara la cosa de jocs. Doncs abans, com recordeu, jugava al Battlefield 3 i jugava com l'Anus. Anava molt malament, anava low, anava uns 15-20 FPS, no passava, només jugava a canals de noia, i ara puc jugar a qualsevol mapa entre 40 i 60 FPS amb high tan tranquil. Ja puc jugar amb l'altre, entrava, tenia que canviar no sé què, tenia que canviar no sé quantos, baixar la resolució, no sé què, i jugar. I me passava 10 minuts sense fotre res, i em quiquejaven de la partida. També és una cosa que no m'agrada. Bueno, aquestes són les especificacions de l'ordinador. Si voleu més vídeos com aquest, doneu like, subscriviu-vos i fins una altra!